Bé, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per venir. Avui no és un dia qualsevol. De fet, si ens fixem en el calendari, ahir feien 3 anys de les passades eleccions autonòmiques i just avui queda un any rodó per la propera contesa electoral. Per tant, avui posam en marxa el camí que ens ha de dur a unes eleccions en què hem d'aprofundir en el canvi que ja duim fent feina durant 7 anys. Han fet referència tant a Neus com en Jaume a les profundes polítiques de transformació que han duit a terme a totes les institucions. Perquè més per Mallorca som aquella força que és capaç de somiar amb una altra realitat, amb un altre futur i sobretot és la força que és capaç de dur-ho a terme en polítiques concretes. I això és molt important perquè nosaltres no ens conformam. Som capaços d'imaginar el que encara està per venir i imaginar un futur millor per al conjunt de la societat, per la majoria social d'aquest país i sobretot som els que ens comprometem a dur-la a terme a les institucions. També avui presentam una nova campanya que ens acompanyarà en aquest proper any. Assumim el repte perquè el que fem avui és assumir un nou repte, renovar el repte que tenim en el conjunt de la societat. I si vos hi fixeu també hi ha una renovació de la imatge corporativa de Més per Mallorca en què hi ha una sèrie de petits logos que resumeixen allò que és la nostra ideologia, perquè nosaltres som una força d'esquerres, i la d'esquerres per nosaltres evidentment significa un compromís en la majoria social d'aquest país, però significa un compromís en polítiques concretes, perquè som aquella força que va impulsar la renda social garantida perquè no hi hagués ningú que quedés exclòs en aquesta societat. I som la força que ha garantit que davant una crisi econòmica sense precedents ningú quedés enrere. Si mirant la crisi econòmica del 2008, que va ser afrontada per governs de la dreta, quina va ser la seva prioritat? Va ser salvar els bancs. En aquesta crisi econòmica han salvat les persones, han posat tots els recursos que teníem a totes les institucions per salvar la gent i que ningú quedés enrere. En una crisi molt més forta han aconseguit que no se rompés la cohesió social i som aquella força que defensa els serveis públics, som la força que defensa l'educació, la sanitat, els serveis socials. Per tant, som la força que garanteix el manteniment de l'estat del benestar. També som la força municipalista, perquè som en els ajuntaments allà on primer ens enfrontam en el canvi i desenvolupant les nostres polítiques. I també des del Consell, i en Jaume, que m'ha precedit, ho sap bé, donant suport a totes aquestes transformacions que han de dur a terme el consistori municipal, perquè la democràcia d'allà on se viu d'una forma més real és des de prop de la ciutadania i és des dels ajuntaments. També som la força insularista, perquè creiem en l'identitat de cadascuna de les illes i per això hem impulsat la transferència de competències en el Consell, perquè creiem que la democràcia s'exerceix des de prop dels ciutadans. Per tant, creiem en un govern, en un Consell forts i per tant se'ls ha de transferir totes les competències que queden per transferir. Som la força compromesa en la realitat de les Illes Balears, amb aquelles característiques que ens són pròpies, en la llengua, en la cultura i també en la transformació del nostre model econòmic, perquè som una realitat diferent i per tant hem de donar respostes diferents a la ciutadania d'aquesta terra. Ens mereixem millorar l'autogovern no només com un dret històric, sinó com un deure cap a la ciutadania, perquè com més a prop, com més ens puguem autogovernar, millor servirem en aquesta majoria social. Som la força ecologista. En Jaume ha dit totes les lleis que hem duit a terme en aquests 7 anys i són d'amplíssima transformació. Hem estat a l'avantguarda de la transformació a nivell no només espanyol, sinó a nivell europeu, en la llei de canvi climàtic, en la llei de residus. Hem estat capaços d'afrontar el futur abans que arribés. I això passa perquè Més per Mallorca a les institucions. Cap altra força té aquesta capacitat d'imaginar i afrontar el futur. I són la força feminista i antipatriarcal i ho han demostrat impulsant les lleis d'igualtat, les lleis LGTB, les lleis contra la transfòbia. Per tant, en la imatge que avui presentam venen resumides aquelles essències que ens caracteritzen, però allò que més ens caracteritza és la nostra capacitat de somiar en un futur millor i de fer feina per dur-lo a terme. Per tant, avui, que falta un any per les properes eleccions, assumim el repte d'arribar en aquestes eleccions més forts que mai i, sobretot, de seguir fent feina durant 4 anys perquè en queda moltíssima per fer, ens queden moltíssimes coses a millorar per al conjunt de la ciutadania, per la majoria social d'aquest país, i les farem. I la farem amb més força que mai perquè assumim el repte per assumir-ne molt més. Moltes gràcies.